El nostre grup de treball, l'objectiu és intentar, a partir del diàleg i de les trobades, és conèixer-nos com a cristians i com a musulmans, sobretot per vèncer molt les idees preconcebudes que podem tenir més els cristians respecte al món musulmà. Aquest objectiu es resol trobant-nos cristians i representants de les associacions i comunitats musulmanes més representatives que hi ha a Catalunya avui. A partir d'aquest diàleg amb la gent de la fe musulmana, identificar aquelles qüestions que per ells són bàsiques i fonamentals de la seva fe, però que són formulades en un context cultural propi d'una societat islàmica que no és la que tenim aquí. I per tant el que hem de fer és repensar i reformular aquests aspectes en clau d'una societat moderna i occidental com és la catalana. Per tant, l'objectiu últim seria que aquesta gent que viu la seva fe, la fe musulmana, a partir de la trobada amb un altre tipus d'expressió de fe, com és la cristiana, poder construir una formulació de fe islàmica de Catalunya. Aquest any el nostre treball s'orientarà a analitzar totes aquelles facetes que tenen una incidència directa en la nostra societat, com pot ser el mercat de treball, l'educació, la demografia, l'àmbit de salut. Ho volem fer des d'una manera d'apropar-nos que ens faciliti un canvi de filosofia a l'hora de fer aquest anàlisi, el qual ens donarà una visió més integrada de tot el fenomen migratori i dels seus processos d'acolliment a casa nostra. L'any passat vam fer una reflexió molt centrada en el que li passa a la població immigrada. Enguany volem veure què li passa a tota la població, la immigrada i la que acull. Passem d'una anàlisi molt centrat en el present i en els problemes actuals de Catalunya i d'Espanya, a considerar que la immigració és un fet que diem estructural, que vol dir que serà permanent, que ens fa veure que el que ens cal és una ordenació, unes normes que ordenin les migracions de forma permanent, que possibilitin la mobilitat internacional de forma digna i per a tothom. Un sistema més flexible que l'actual, amb més dignitat de cara a les persones que prenen el risc a la seva vida de viatjar, no? De moure's i de canviar de país. En una època en la qual la religió està en crisi, però les espiritualitats tenen una certa presència en la nostra societat, una vintena de teòlegs volem, durant aquest seminari, tractar el tema de l'Esperit Sant. L'Esperit Sant ha estat el gran oblidat de la història de l'Església, tant per l'Església jeràrquica, que tenia por precisament de l'Esperit Sant perquè era utilitzat per certs grups dintre l'Església per saltar-se la mediació eclesial, arribar a Déu per mitjà de l'Esperit present en el cor de cadascun dels homes, i també ha estat oblidat per una certa teologia de l'alliberament que s'ha centrat més en una cristologia de l'alliberament i en una teologia profètica. Pretenem donar aire a la nostra lluita per la justícia i omplir d'ànima la nostra comunió eclesial. Veure la presència de Déu en totes les coses, una presència que desborda els límits de l'Església, que està present en totes les religions, en totes les persones, siguin creients o no creients. I finalment és important, en ocasió de la celebració dels 50 anys del Concili Vaticà II, que va ser el concili que precisament va reconciliar l'Església amb l'Esperit Sant. Des de l'àrea social, un any més ens toca reflexionar, debatre i parlar sobre la crisi i les conseqüències polítiques, socials i econòmiques que està tenint. Polítiques perquè des d'allà fa un temps estem pensant i debatent sobre el present i futur de la democràcia. Socials, perquè ens preocupa especialment el procés de fractura i de dualització social que s'està produint a casa nostra. I econòmic, perquè també estem reflexionant sobre el desmantellament de l'estat del benestar i les conseqüències que aquest fet té. Tots aquests temes els estem debatent i reflexionant en un marc que considerem que és un canvi d'època, un canvi de grans transformacions que ens porten a un escenari nou i que des de l'àrea social estem intentant comprendre. I la novetat aquest any és Europa, el present i futur de la Unió Europea en un moment especialment important, en un moment de fet de cruïlla històrica. Des de Cristianisme i Justícia, que de fet té una certa tradició en la reflexió sobre la Unió Europea, creiem especialment important dues coses. Primer, reflexionar sobre les crisis o sobre els motius de la crisi actual del projecte europeu, i segon,
pensar i debatre sobre els aspectes en termes de solidaritat i en termes socials que creiem cabdals per construir qualsevol horitzó i projecte europeu futur. El propòsit del seminari és treballar per incrementar la sensibilització ètica, per transformar el model de creixement econòmic i les vides i els comportaments al primer món. No ens oblidem tampoc de la solidaritat i la justícia amb els més desfavorits d'aquí i d'arreu. La metodologia que hem fet servir és la metodologia clàssica del veure, jutjar i actuar, i en aquest sentit podem citar autors diversos per la seva significació. A nivell local, a Catalunya, podríem parlar del llibre de Ramon Folch, La quimera del creixement, i tampoc ens hem oblidat de tractar els autors que parlen del decreixement progressiu des del primer món. Hem volgut que aquest seminari tingués també la perspectiva teològica inspirada amb el document del Secretariat Jesuïta per la Justícia Social i l'Ecologia, Sanar un mundo herido, que ens parla de la reconciliació amb els altres, amb Déu i amb la creació. I hem volgut que aquesta reflexió que hem fet en el nostre seminari no es quedi en un model teòric, sinó que il·lumini el nostre actuar, que aquesta reconciliació es tradueixi en canvis profunds a diversos nivells. Canvis en la nostra cosmovisió, en les estructures de decisió, les relacions econòmiques i socials i en les persones, perquè el canvi en les persones és condició i motor dels canvis estructurals.